L'alcalde de València, Joan Ribó, ha reunit esta vesprada en l'hemicicle municipal la taula de treball entre les regidories i els representants de les associacions i entitats veïnals d'Orriols. És una de les mesures demanades pel veïnat i el teixit associatiu del barri amb la qual es va comprometre l'alcalde en la trobada que van mantindre fa només una setmana. Durant la reunió d'avui, les regidories han plantejat una bateria de projectes i iniciatives, molts dels quals es posaran en marxa al llarg d'aquest trimestre. S'ha de tenir en compte que la resposta no és mai automàtica, és un procés complicat. El barri d'Orriols ha tingut una problemàtica que s'ha anat agreujant amb el temps. Jo crec que en aquests moments se li ha de donar una resposta ràpida i efectivament nosaltres anem a donar una resposta i esperem que, jo no vaig a dir en quin període, però esperem veure millora en el barri, perquè no és una mesura només policial la que anem a introduir, sinó que és un conjunt de mesures que afecta a moltes regidories perquè volem donar-li un tractament integral. El barri d'Orriols es mereix, en primer lloc, tenir seguretat, per suposat, però també es mereix que siga un barri amb unes condicions paregudes a la resta de barris de València. Per la seva part, la portaveu de la plataforma d'Orriols en Lluita, Mari Carmen Tarín, ha valorat que el govern municipal és conscient dels problemes del barri i este és el primer pas. Són conscientes i tenen molt clar qual és el problema i ese és el primer pas per empezar a solucionar-lo. En cuanto a las medidas, claramente nos han dicho que una comisaría no la van a poner en el tema de policía porque dice que cuesta mucho dinero, que no tienen y tampoco hay un local, pero sí que se ha comprometido Aarón Cano a que se mantendrá la presión policial mientras dure el problema. Es decir, mientras esos pisos sigan ocupados por delincuentes, se ha comprometido a que la presión policial se va a mantener. Después se van a hacer otras actuaciones en el tema de educación, en el área social y tal, que bueno, no es que nos parezcan mal ni mucho menos, toda piedra hace pared, pero hemos insistido mucho en que si no se soluciona el problema de raíz, esto no servirá para nada. Pero sí que ha habido un compromiso firme de Aarón Cano de mantener el dispositivo policial que ahora mismo es importante. L'alcalde ha explicat que la taula de treball es reunirà mensualment per fer un seguiment de la situació i de les mesures plantejades. A banda, es mantindran reunions bilaterals entre les diferents regidories i els representants del barri per a tractar assumptes concrets. Ribó s'ha mostrat esperançat en que el veïnat d'Orriols puguen notar prompte els resultats d'esta intervenció.